i això ho pots observar cada dia. Quan veus que molts homes terriblement malferits no moren, mentre d'altres, per danys molt menors, lliuren l'esperit. L'ànima és racional. No crec que en dubti ningú d'això. Quan sabem que pensa les coses divines, sap les humanes i aprèn moltes arts i disciplines nobles i la seva capacitat de raonar és superior a la de tots els animals. L'ànima és capaç d'entendre els pensaments i d'expressar-los amb la parla. Tot i estar tancada dins del cos, és capaç de veure moltes coses i s'estén gairebé per tot arreu sense necessitat de separar-se'n. L'ànima es mou i discorre en ella mateixa com si corregués per un gran espai i després es presenta a si mateixa les coses que veu amb el pensament. A través de la raó, ha creat l'alfabet i diverses arts i disciplines de gran utilitat, ha envoltat ciutats de murs, ha millorat els fruits de la terra amb diferents tècniques, recorre terres i mars, forada grans muntanyes, construeix ports pels navegants i ha ornamentat la terra amb bells edificis. Veient tot això, qui pot dubtar que l'ànima sigui racional quan, il·luminada pel seu creador, ens fa veure coses tan meravelloses fetes amb art? L'ànima racional és, a més, immortal. D'això no crec que en dubtis. Com podria no dubtar-ne? Vaig dir jo. La qüestió serà provar-ho. Com? Va fer ell. No et sembla prou provat a mi que visc sense cos? Per ma fe, senyor, em considereu ben bé ximple si us penseu que jo crec de veritat que sigueu un ànima o esperit. Com? No creus en l'existència de l'esperit? Sí que hi crec, però no crec que visqui sense el cos, de la mateixa manera que el cos no viu sense l'esperit. Perquè encara que m'heu dit moltes coses, senyor, em sembla que no m'heu demostrat que l'esperit de l'home sigui immortal amb raons necessàries, sinó amb una barreja de persuasió i de fe. I no veig que hi hagi res d'evident que m'ho pugui fer creure.